Ei, visca, visca, hola. Hola, hola, funciona? Sí, sembla que sí. Ei, bon dia, Vall Ribera i Nostàlgia Pop. Aquí estem, en directe, un dia més. Avui un altre cop al matí, perquè no treballo. Ja sabeu que si no treballo, faig el directe al matí, així ja està fet. A més que els dijous és un dia que moltes vegades no puc fer el directe, ho he de fer a la nit perquè tinc això, aquesta tarda tinc el curset aquest de còmic. Així que res. Així que toca començar el programa matinal. Bon dia a tothom. Bon dia, Víctor i en Vall Ribera. Ap, poso la intro i som-hi. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jou! Vinga, ja estic aquí. Bon dia, en Fiverger. En Fiverger, un dels mites eròtics de Cotxeres de Sants, que el vaig... Bueno, ja el coneixia de vista. Ja el coneixia de vista, però ara ens coneixem més íntimament encara. A Cotxeres és un dels que està a primera fila sempre i fa gala de comentaris innecessaris, potser. Innecessaris, el millor de 50, algú em fa gràcia, però allà està en Fiverger per alegrar-nos els cors en aquesta 50a vegada. En fi, molt divertit, molt divertit. Bueno, la veritat és que aquests dies de Cotxeres que portem dos dies, els curtmetratges han sigut a qual més dolent, no? Algú recorda, o sigui, dels que hem anat, recordem algun curt que realment ens hagi agradat aquest any? Jo diria, o que sigui algú, no sé, d'ahir em sembla que potser aquell de la dona que de la noia que ha sigut abusada i que li està fent com la venjança lenta en el tio. És que de capellans violadors n'hi havia varis, no, aquest any? Ja havia... Bueno, i els que no eren de capellans violadors eren de nens que es perdien o coses rares, no sé. La generació nova, cinèfila, sembla que no té molt clar què explicar amb els curtmetratges. No sé què passa. O és que realment no estan enviant els millors curts del planeta aquí a Cotxeres, no sé. Pot ser que no enviïn... Potser el festival no té prestigi com per enviar curts realment bons. No ho sé. Anem a posar una miqueta de música. O potser tots els curts bons es reserven per al divendres, que també sol passar, no? Que el divendres es fan els millors curts. Apa. Divendres serà el dia bo. Sempre és el dia bo, sí. A més, quan el públic fa el friqui i som quatre gats, es fa violent. Quan és tot el públic a l'uníson, cantant una cançó o no sé, dient-lo de grifo o tot allò, aleshores es fa divertit, perquè és com estar al cine amb els gremlins.
En canvi, per exemple, ahir va venir un amic que no havia vingut mai a Cotxeres, i em fa molta gràcia quan ve gent que no ha vingut mai a Cotxeres i reacciona d'aquesta manera violenta de que se'n vol anar o vol matar tothom. Doncs sí, va venir el meu veí, el dibuixant, i li estava agafant un tic a l'ull dels comentaris i dels crits de la penya. No ho podia entendre. Diu, que falta de respeto al cine, que falta de respeto. Que, clar que quan portava uns quants curts va començar a dir, però estos cortos tampoco merecen mucho más respeto. No, jo no. Quan portava un rato ja començava a entendre per què la gent cridava els curts. Però em sembla que tornarà, perquè és una mica, com ho diria jo, amant dels diners, i si s'ha gastat els 13 euros, els pensa aprofitar fins a l'última pesseta, fins a l'últim cèntim, encara que hagi d'empassar-se l'infern. En fi. Bé, doncs anem a fer les seccions habituals. En Víctor diu que ha resat perquè faci el programa avui. Què ha passat? Jo la veritat que també tenia ganes de tenir un matí lliure i fer un programa. Però vaja, també són uns euros que no guanyaré, perquè em paguen per hores. Amb què diu en Vall Rivera? Que està malalt amb angines. Ara no sé si en Vall Rivera és una persona que conec o no et conec. És que... Et coneixo en persona? En Nostàlgia diu que té molta feina, necessita companyia. No te'n recordes de mi? No, sí que te'n recordo del xat, però que no me'n recordo si ets una persona que conec a la vida real. Ah, vale. Sí, això sí, que me'n recordo que... Però com que al no poder-te ficar un rostre o no em cau... No me'n recordo... Al no poder associar un rostre... Costa una mica amb el Vall Rivera, i tant. Que vingui dissabte a la sala petita li explota el cap. Tu coneixes quin és el joc rust? El joc rust. No. El que et pengen a l'arbust. És un joc d'aquests de paraules que després em dius una rima divertida. Vaig a mirar. És gratis? Rust. És un joc d'un paio que va amb escafandre. Rust és jocàs. Jocàs. Aquest producte pot incloure contingut no apte per a totes les edats o per veure a la feina. Conté violència... i nuesa d'homes de les cavernes. Hòstia, nuesa d'homes de les cavernes, diu aquí en anglès. Un momentet, que he de posar que sóc, que vaig néixer abans que Matusalén perquè em deixin entrar. Aquí veiem el rus. És un joc de sobreviure. Tot vol que tu moris. La vida salvatge de la illa i altres habitants volen que moris. L'entorn, altres sobrevivents, és el que faci falta per sobreviure una nit més. Això no està en PlayStation 4? O igual no, perquè si està en cru no l'hauran fet en PlayStation. És un joc on jugues i els 4 dies i els dies 4 russos et destrossen. I els russos i els rossos, i els ossos també, no? Què passa, que juguen molts de russos? Que és un joc de jugar online amb la gent. Per això es diu rus, no? Perquè es juguen als russos. Rus. Ah, i pots fer aliances.
Però és un patiment, no? És un joc d'aquests que són de patir com la vida real. Per això m'agraden més els de fantasia, el rotllo Final Fantasy. Que és com una aventura màgica. Jo he jugat molt i sempre acaba igual, sempre et maten. Ai, pots anar amb vaixells i tot. A les 4 de la matinada entren a casa i te la destrueixen i et roben tot. És patir, patir i patir. És com si vinguessis a l'hospitalet. A veure, anem a escoltar una mica la música. Un dia qualsevol a l'hospitalet. Un dia normal a l'hospitalet, eh? Aquí veiem. Comentari de cotxerístic aquest. A veure. Espera. Així que tal. Què tal la música ara? Ja està. Bueno, ara s'ha acabat. És que just ara s'ha acabat. Si el tens pirata no pots jugar amb els amics. Ah, ah, clar, si el tens pirata no pots jugar online, no? Ui, algú em rasca la porta, qui serà? Passi, bon home. Encara està alta. No és el carter, és aquest home, el Julito. Veus? Ara es veu en pantalla. Julito el gat. No sé per què li agrada només el racó de la dreta de la pantalla... El racó a la dreta del llit, no vol estar cap a l'altre cantó. Per això no surt en pantalla ara. Ostres, l'Esteve Rovira ens arriba amb una raid de 6 humans. Gràcies, Esteve. Com anem? Ja hem fet esport avui? Mira, vaig a fer una santa... Una, com es diu això? Una, dos, tres, quatre, cinc, sis squats. Ué! Per un per cada persona que ha vingut. Menys mal que no han vingut 3.000. És l'avantatge que no vinguin 4.000. Ostres, en Jay Pinyo. I, estaves fent esport amb l'Esteve Rovira? Visca! Vaig a sucar el melindro un rato. Ai, qui tingués melindros. Quan fa que no menjo melindros? Fa molt, eh? Vaya cuixots et quedaran, sí, sí. Vaig a la dutxa que la bici m'ha deixat baldat. Què és això de Cotxeres i per què? No ho sé. Cotxeres és un festival de cinema de terror, de curtmetratges de terror. Se suposa que són de terror, perquè quins eren de terror els últims dos dies? Que es fa a Cotxeres de Sants, que és el centre cívic de Sants, a Barcelona. I es fa cada any. I el públic participa activament en la projecció, expressant de viva veu el que pensa. No tothom s'atreveix, perquè per expressar bé i per fer-ho bé has de fer un to de veu que costa una mica d'aconseguir. Jo ho vaig intentar en algun moment i no, mai m'atreveixo. Alguna vegada he fet algun comentari
I et quedes... No ha fet gràcia. Bon dia, susca, trusca, trisca, bresca, pusca, nyusca, trinca, brinca, penis, cara, printu, brintu, hola a tots, tontolibiris i viris del meu cor es estimo. Ja m'explicareu què ha dit, perquè no puc sentir el que diu tal com tinc la configuració, que no funciona res. Ja m'explicareu què ens ha dit. Ah, val, bon dia. Gràcies, gràcies per estimar-me. Jugarem a estimar-me. En què estàs currant? Estàs ensenyant els iaios Montserrat? Ha sortit a les 5:55 i torna a les 10 del vespre. Hòstia. Com presentes un curt per l'any que ve? Jo també sempre penso, he de presentar un curt, però moltes vegades surto en curts d'altra gent, però no faig el meu propi. Bueno, es va passar un curt meu, crec que fa molts anys. Un curt que vaig dirigir, vull dir. Per presentar un curt, primer l'has de gravar. Els curts... Som el públic que anem a veure aquests curts tan dolents en aquest festival. Surs a l'Espot, cada dia et veurem. Ah, és veritat, a l'Espot el passen cada dia? O sigui, a l'Espot s'ha projectat allà, en pantalla? Jo el protagonitzo, si vols. No sé, s'hauria de veure. El primer dia no, ahir sí. Ah, merda! I no vaig arribar a temps. I el públic em vitoreja quan surto en pantalla. Hòstia, la Nekane està fent stream. Qui és la Nekane? Ens anem a veure la Nekane ara. Són les 11 i ja has esmorzat amb estupefacients? No es va ni aplaudir l'Espot. Hòstia santa. Qui és Nekane? Nekane. Qui és Nekane? Nekane Play? A veure. Estic esmorzant unes galetes. I ja està, no menjo res més. La Nekane feia vídeos pujadets de to. Ah, sí. Hi ha moltes, que són de Twitch i que fan vídeos d'aquests. I tenen OnlyFans i aquestes coses. A veure... És aquesta noia? A veure, un momentet. Posarem pantalla completa. És aquesta mossa? Mira, fa sentadilles si li dones 300 bits. 5 sentadilles, tampoc es mata, eh? Et fica el nom en el cartell. Beu aigua per 100 bits. O sigui, no, aquesta no beu aigua gratis, no. Aquesta beu aigua si li paga 100 bits. Si no, es deshidrata i mora. 500 bits, s'escriu el teu nom en el seu cos. A on? Perquè va tot amb aquest xandall. I què més? Si li pagues 1.000 bits et fa uns bytes. Ah, mira, això ja està. Si li pagues... si ets el número 1 de bits, et fica el teu nom en el cartell, no sé quin cartell, perquè no es veu cap cartell aquí darrere. Joder, tot és per pasta. Aquesta no es mou si no és per pasta, eh? No et diu ni bon dia. Aquí por mi madre. Ah, vale, vale. Y tengo por mi madre. Quiero hacer ilusión a tu madre, digamos, ¿no? Soy sacerdote y yo os bendigo, amén. Pero bueno. Una genia. A tu et sobren 20 euros. És que estic... Ja ho fiblo, em demanen 20 euros. És que estic buscant algú per si em pot comprar el Rust. M'ha demanat 20 euros. Hòstia, que bo. Ahir vaig gastar els últims 20 euros que tenia per entrar a Cotxeres, per comprar el passe per tota la setmana.
A vegades, si no es tenen diners per una cosa, es pot, 1, treballar, 2, no comprar coses que un no es pot permetre. Sí, la veritat és que sobretot aquesta hauria de tenir en compte jo. Jo sóc, tinc mentalitat de pobre, perquè quan tinc... Ah, en Vall Rivera, ara t'encaixo, Vall Rivera. Ets el que em demana raps. Ara m'ha encaixat tot. Ets el que em demana que canti rap. I per això tens 16 anys, sí, ara me'n recordo que tenies 16 anys. La gent em demana cigarros... En Pandereta diu, està la gent que demana cigarros a l'estació de Sants i qui demana diners als streams. Ja, però lo normal és que sigui l'streamer que està recanejant pasta a la penya. Ja, ja. Ara entra gent a demanar a l'stream. Home, també seria curiós. Clar, el més normal seria això, l'Auronplay, que és milionari ja, que entris a dir-li a Auronplay, por favor, déjame pasta. Bueno, de fet ja ho fan, eh? Sabeu que com que jo el tinc de mica a Instagram, l'Auronplay, m'escriu gent a mi demanant-me, de veritat que m'ha passat ja 2 o 3 vegades, jo diria que més 3 que 2, m'escriu gent a mi demanant-me que tenen un familiar amb una enfermedad superterminal, superxunga, i que parli amb l'Auronplay perquè els ajudi, que a veure si els hi pot donar pasta o ajudar-los o no sé què. I jo la primera vegada vaig escriure a l'Auronplay i li vaig dir, mira, m'ha escrit aquest tio dient-me això. Ah, sí, trec la necana allà, sí. No m'ha motivat gaire, eh? No m'acaba de... No m'acaba... Home, ara veient l'Instagram entenc una miqueta més, perquè ara sí, ara veient l'Instagram entenc una mica més què és el que us agrada de la necana. Aunque no separe la distancia. A veure... Aunque el cielo de Mordor siga estando oscurecido y enrojecido a la vez. Como un sexolé total. Aunque los orcos sigan creciendo. Sí, sí. Es que no es ni no es gaire sutil. Es rollo a saco, ¿no? A saco Paco. Bueno. Avui esmorzarem llonguet. A veure, en Víctor em posa l'àudio de l'Auronplay. Et van pagar per protagonitzar l'espot de Cotxeres? No, home, no. Ho van fer dos amics, dos amiguets. Jo em sacrifico per la causa, per Cotxeres, el que faci falta. Una altra cosa que després em diguis... A ells sí que els hi van pagar i a tu no t'han pagat. Aleshores sí que m'enfadaria. Ah, és veritat, per què no em conviden al festival? És veritat, jo vaig haver de pagar la puta entrada, és veritat. Ja, és veritat, no sé per què sóc tan subnormal. Els hi hagués hagut de dir. A menys intentar-ho. Una altra cosa que m'haguessin dit, no, mira, has de pagar igual. Jaume, si m'avises t'entro. Ja vaig pagar els 13 euros. Ara que ja he pagat... El que sí podrien fer és convidar-me uns frankfurts i unes birres, ja que estem. En Vall Rivera té 16 anys, no té edat de treballar, pobret. Té edat de jugar amb els clics de Playmobil, com en Jònia, i altres coses. Amb 16 anys es treballa. Bueno, jo crec que no vaig treballar fins als 26. No sé quina edat tenia. No sé quina edat tenia quan vaig començar a treballar. Potser menys, potser 24, no me'n recordo massa. Avui vens que portaré el superporc. Sí, bueno, avui no és 100%... A veure, jo vull anar cada dia. La idea és anar cada dia. Sí. Ai, sí, el programa s'ha de començar. Un momentet. Anem a veure... No he dit ni els sants, és veritat. Avui és Sant Andreu Dunk Lac. A veure, és el que diu aquí, eh? Sant Andreu Dunk Lac, Prever. I companys màrtirs a Tonkin, Vietnam. Segle XVII i segle XIX. Segle XVII
segle XIX. O sigui, va viure dos segles, aquest tio. No acaba de quedar molt clar. També és Sant Crisògon, màrtir, segle III, Santa Fermina, verge i màrtir, Santes Flora i Santa Maria, verges i màrtirs de Còrdoba. Toma. El refranyer popular d'avui ens diu: les vinyes toves, pel novembre les podes. Les vinyes toves, pel novembre les podes. Heu entès? Jo no. Que tobis, que si tens vinyes toves, les podis al novembre. Què vol dir toves? Que estan toves. Les vinyes estan seques ja. A veure... Jo no crec... A veure, jo crec que aquest noi de 16 anys, en Vall Rivera, que demana el rust, no l'ajudeu, no li dongueu diners, perquè... És massa jove per jugar aquest joc violent, amb gent despullada i gent matant-se. No, no, no. Anirà pel mal camí si juga aquestes coses. Mira, si vols el joc de My Little Pony, jo te'l compro. Però això de Rust, no. Si em demanes una cosa de la teva edat, sí. Però Rust, això no t'ho compro. No, jo amb 16 anys era molt innocent. Jo et compro el Big Brain Academy. Uf, jo amb 16 anys era una màquina de passió. Passa que estava sol i no la podia repartir. No, no tenia nòvia, no sabia que era una nòvia. Només tenia 4 amics incels total. I ens passàvem la vida fent curtmetratges, programes a la tele. La veritat és que... va ser bastant difícil, aquella època. Fins que no es va inventar internet i vaig poder xatejar amb dones per xat, no vaig poder tenir el primer contacte amb una persona femenina. No vaig poder concertar una cita amb una i anar al cinema amb ella. Perquè només tenia amics incels. Però a partir d'allà ja va ser un no parar. Següent tema. No recordem aquesta època dolorosa. Qualsevol temps passat a la meva vida va ser pitjor, normalment. De moment, ara, igual algun dia arribarà un dia en què el futur cada cop és més negre. Però de moment, qualsevol temps passat va ser pitjor. En Fiberger diu que ahir em va veure molt suelto. A mi em vas veure molt suelto fent què? Hey! Entra en directe i explica, sí, home. Truca en Jaume per WhatsApp. A veure, anem a posar una altra cosa. El següent tema és el temps. Anem a mirar el temps, quin temps fa. La Ingrid, amiga, amistat. La tonyina Trini no falta a la cita i ja torna a ser el port de l'escala, ens diu aquesta simpàtica notícia de la Tele3. I va cada any pels vols de Nadal, des de que el 2015 els pescadors la van començar a alimentar perquè estava malferida. Ai, pobra tonyina. Una tonyina que va a buscar menjar cada any. I que raro que no se l'hagin menjat, amb psicòpates que són de caçar-ho tot el que hi ha, totes les bèsties de l'aigua. En fi, següent tema. El gremi de pescadors... Amics, amics. Bé, anem a mirar el temps. Avui a la província de Barcelona, mínimes de 15 graus, màximes de 19 graus. Estarem entre sol i núvol. Demà les temperatures baixen una mica, seran màximes de 17 i mínimes de 12. Entre amistat i amistat te la fico pel costat. Jaume, qui és la Ingrid? Es diu Gayuxif Gasait Fukiail Gai. Oi! En Pandereta s'ha subscrit al canal. Visca! Gràcies, Pandereta. Espera. A veure. Hem de celebrar-ho. Hem de celebrar això. Visca!
Hòstia, m'he carregat la làmpara. La làmpada, perdó, que en català es diu la làmpada. Làmpada. Hòstia, al gat no li ha agradat el que he fet. És la... Ja està. Sí, l'he espantat una mica. A veure... Ah, què vols, que em compri el Rust? No, el lloguer ja l'he pagat. El lloguer, aquest mes ja el tinc pagat, el lloguer. I el del mes que ve també. Ara el que he de pagar són altres coses. Tinc altres factures que s'han de pagar també. Tinc bastantes factures per pagar. Aquesta nit em aconseguirà una birra gratis. Juhu! Com a pagament per el meu supertreball actoral. Per cert, anem a recordar-lo. Es pot de cotxeres 2022. A veure, anem a tornar-lo a veure. Es pot... Cotxeres... 2022. A veure si surt... Aquí està. Anem a veure el de... Anem a recordar-lo de nou, aquest bonic spot. Han sigut 2 anys gairebé sense poder veure'ls tots alhora. Uns per por. Altres perquè ho han perdut tot. Potser... que hagi passat aquest maleït malson i sigui el moment d'aprendre a viure sense por o simplement de viure amb el virus. Potser sigui el moment de tornar a trucar als nostres amics de sempre, de tornar a quedar, de reunir-nos. Ara més que mai ens necessitem. I quin millor lloc que les cotxeres, les vostres cotxeres. Les nostres cotxeres. Les cotxeres de Sants. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Ja m'ha saltat el copyright ara amb en Michael Bublé, segur. En fi, bé, doncs això és el Festival de les Cotxeres. Ai, a veure. Avui segurament arribaré cap a les 10 del vespre, allà. No puc arribar abans. Però bé, estem contents perquè tenim una nova subscripció. Visca! I ara seguim amb el tema. Ah, espera, que estàvem amb el temps. Encara no hem acabat amb el temps de totes les províncies catalanes. A veure on està el temps a la resta de províncies. Crec que no l'he dit, no? El temps a la resta de províncies. M'he quedat en Barcelona. Doncs ara el temps a la província de Tarragona serà mínimes de 13, màximes de 18. Estaran entre sol i núvol. Demà es preveu que farà sol. A la província de Lleida estaran entre 7 graus de mínimes i 16 de màximes, entre sol i núvol, i demà també es preveu que farà sol i pujarà una mica la temperatura. A Girona, mínimes de 9, màximes de 18, estan entre sol i núvol, i demà es preveu que hi hagi entre sol i pluja, i mínimes que baixen una miqueta. Mínimes es mantenen i màximes baixen un parell de graus. Ja està, ja sabeu tot sobre això. Ara anem a fer una ullada de viva imatge, a veure com està Barcelona, quin temps hi fa. Mentre no aconseguim altres càmeres, ens conformem de moment amb la Sagrada Família, que no està malament. Veiem que el cel està tapadot, una oreneta passa per allà, una oreneta, no sé si és una garsa més aviat, jo crec que era una garsa que ha volgut passar. Mira, una altra. Que són garses, això? Va molt ràpid per saber-ho, però crec que sí. No es veu cap veí a les finestres. El cel ben ennuvolat. Sí, sí. La Sagrada Família encara a mig fer.
cada dia veiem com van posant cada totxo i podem celebrar-lo. Ara, el següent que hem de mirar és el temps a Port de Sóller, a Balears, a Mallorca, concretament, que ens interessa molt perquè hi viuen un dels nostres espectadors, un dels meus espectadors, hi viu. Oh, avui sí que fa un dia bonic a Port de Sóller. Oh, que maco. Quan veus el dia bonic a Port de Sóller ja t'alegra el cor. Fixa't, fixa't, quina planor. El mar està avui molt pla. Ahir estava mogut, avui està pla. El sol brilla. Aquest poble de rotllo Disney, no? És un poble de rotllo La Bella i la Bèstia. Aquí veus a la vella cantant anant al mercat, no? És tot idíl·lic aquí en aquest trosset de món. Ai, quin dia farem una trobada aquí tots, eh? Trobada de membres i membreses del canal, aquí a Port de Sóller. No t'han deixat fer clip de què? Per què no t'han deixat fer un clip? No, es pot fer després, no? Visca! 100 bits d'en Fiberger! Carai, això és quasi dona per una birra, quasi dona per una birra. Hola, hola, bip bip, hola, hola. Ah, segueix igual. Què ha passat? Hola, hola, perdó. Perdó, perdó. Què collons ha passat? Em sentiu ara? Jo no, de moment no sento res. Ara sí? Val, val, no sé què ha passat exactament. Jo crec que és perquè s'ha desendollat el micròfon. Ara me n'he adonat que el micròfon estava desendollat. I ha provocat una espècie d'efecte còsmic estrany que es veu que el so anava per un altre cantó o no sé què ha passat. Algo raro, molt raro, ha passat. No sé què ha passat. Crec que he desendollat el micro amb el peu o algo. A veure, no ho entenc, la veritat. Mira, no, ha sigut donar-me els 100 bits i tot ha començat a explotar. Bueno, gràcies pels 100 bits.
Podeu, que diu a l'Stream Elements, podeu recolzar el canal subscrivint-vos gratis en Prime o des de 3,99. Veus com sí? És una bona manera de que no ens passin aquestes coses. Mira't el clip. Espera't, perquè ara no sé si el sentiré, el clip. Un momentet. A veure. Vaig a posar els auriculars. A veure si se senten. Deixem provar primer si això té àudio. Espera. Va, vaig a buscar alguna cosa que tingui àudio, un momentet. A veure, vídeos... YouTube. Ai, perdó, millor que no busqui vídeos. YouTube. A veure, aquí posaré un vídeo d'en Jordi Wild, a veure si el sento. De moment no se sent. Algú he fet, algú s'ha de... Ah, aquí està. Aquí és el que he de tocar, és aquí. Auriculars. La conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora. Ja està. I la llibertat... Ja està, ja tinc so. Bon dia, Julius Melendis. Mira el clip. Mira el clip. Ah, sí, que miri el clip, el que ha passat. Vale, vale. Tot es trenca. Pres, no? Visca! 100 bits d'en Fiverger. Carai, això és quasi dona per una birra. Quasi dona per una birra. Ai. Per una birra. Quasi dona per una birra de... Quasi dona per una birra de... Ha sigut això? Perquè se'm sent doble. Què passa? Julius, sí. No. Pres, no? Visca! 100 bits d'en Fiverger. Carai, això és quasi dona per una birra. Quasi dona per una birra. Vale, vale. Espera, espera, para això. Para això. Julius, m'està sentint? A les 5 estic a la classe dels nens. Aquest home s'oblida. Surto 5 i mitja. No, perdó, 5 i mitja entro. 5 i mitja entro i surto a les 6 i mitja. Cinc i mitja entro, surto 6 i mitja. Notícia de Jordi Wild. Dos argentins trenquen el rècord mundial d'alcohol a la sang. Hòstia, no està malament, un bon rècord. Ja em passaràs la ubicació. Vale, vale, sí. Ara necessito posar una miqueta de música, va. Se sent? Podem continuar. El que no em sento és a mi mateix. Hola, hola. No. Però en fi, haurem de continuar sense l'altaveu, de moment. Crec que si ara l'endullés aniria bé, eh? Però bé, per ser un cas... Seguirem així. Ara, què més? Recordeu que us podeu subscriure gratis a Amazon Prime. Julius Melendis. Següent tema. El Dia Internacional. És veritat, estem una miqueta endarrerits avui. Avui, 24 de novembre, és el Dia Mundial de l'Evolució. És un dia perquè deixeu enrere el vostre passat simiesc i passeu a ser una miqueta ja homes de Cromanyó. També avui és el dia d'Acció de Gràcies. També és el dia del professor de francès. O la professora de francès. I el dia mundial del vi negre. Del vi, en castellà, vino tinto. Vino tinto. El dia mundial de l'evolució se celebra per recordar que no tenim per què ser uns micos tota la vida i que podem avançar. I perquè també és el dia que es va publicar el llibre de l'origen de les espècies de Charles Darwin. En Darwin, després de molt de temps examinant les bestioles,
va decidir, bueno, va descobrir que va arribar a la conclusió que tot es dona per selecció natural, que va evolucionant amb el temps fins a convertir-te en l'organisme que ets avui dia. Tots venim d'un mico que es deia Lucy. Lucy. Ho sabíeu? Pel·lícules que podem veure sobre l'evolució. Nanuc l'esquimal. Gènesis. I l'arbre de la vida. Uf, l'arbre de la vida, no, sisplau. Següent tema. El dia d'Acció de Gràcies... Ah, és avui el dia d'Acció de Gràcies? El dia d'Acció de Gràcies és una celebració d'origen cristià, festivitat coneguda a tot el món. Se celebra als Estats Units i són molt pesats a les pel·lícules amb aquest tema. Es reuneixen per preparar i gaudir d'un abundant sopar amb un gai d'indi com a protagonista. Tot ve de l'època dels colons en què bé, segons diuen les dades històriques, estaven a Plymouth, avui dia Massachusetts, i en agraïment per part dels colons cap als natius de la tribu Wampanoag per haver-los ensenyat les tècniques de cultiu de blat, caça i pesca, va permetre la prosperitat de la comunitat colona després d'una època de molta gana i malalties. Pobra gent, no? I després se'ls van carregar tots. Aquí tenim la imatge que reflecteix aquest moment en què estaven aquí compartint els aliments els de la tribu amb els colons, que al final eren més primitius els colons que els natius, que sabien fer un munt de coses que els altres no sabien. Quina vergonya, de veritat. L'home blanc civilitzat. A bé, doncs... Doncs ja està. A Canadà també celebren això del Dia d'Acció de Gràcies i a Brasil es veu que també. I per què a Brasil? Bueno, doncs vagin el que vulguin, no? Sempre es mengen un gai d'indi, o sigui que si ets vegetarià no sé ben bé què has de fer. Després, també el dia del professor de francès, exactament, per què se celebra avui? No ho sé, perquè no tenen altra feina. Dia del professor de francès. Cada quart dijous de novembre se celebra aquest dia. Per unir en germanor a tots els professors de francès de tot el món. El lema d'aquest 2022 és el professor de francès, creador de futur. Següent tema. El Dia Mundial del Vi, aquest m'interessa una mica més que el del professor de francès, però tots són interessants. El Dia Mundial del Vi. És un... Ja sabem que el vi és una beguda elaborada amb diferents raïms. Hi ha diferents tipus de vi, jove o d'any, no ha passat el temps suficient a la barrica o cap temps, criança, passa entre 6 i 12 mesos a la barrica, després de la seva elaboració reposa a l'ampolla durant 2 anys abans de comercialitzar-se. 2 anys, Joder, quin conyazo. Esperar-se allà 2 anys a que es faci el vi. Reserva, reposa un any a la barrica, després de la seva elaboració reposa la botella durant 3 anys. Hòsties... I gran reserva. Passa 18 mesos a la barrica i la resta a la botella. Es comercialitza el 6è any. I són collites excepcionals. Carambes, tu. Els orígens del vi. Es va inventar més o menys cap a l'any 6000 abans de Crist. Fixa't tu, abans d'inventar la roda ja vam inventar el vi. Bueno, no tant, però quasi, quasi. També hi ha qui diu que ve de l'època grega, al segle 7 abans de Crist. Beneficis del vi, perquè es veu que hi ha beneficis.
sempre i quan el prenguis amb dosis adequades. Té minerals essencials per la vida com el fòsfor, magnesi, el zinc... Es veu que la pell del raïm té una cosa que es diu resveratrol. Resveratrol, joder. És una cosa per esverar els trolls. Es veu que ajuda a envellir més lentament. El resveratrol. O sigui, si prens un vinet cada dia, estaràs jove... Bueno, no ho sé, eh? Oh, mon imaginari ha enviat un arare. Gràcies, mon imaginari. No l'he pogut sentir perquè no sento les coses aquestes. Està fatal. Cada vegada tinc pitjor la configuració de so. No sé com arreglar-ho. Estic allà amb un bucle de tristor. En fi, que el vi, segons això, pagat per la indústria vinícola, disminueix el risc d'enfermetat cardíaca, redueix el risc de càncer, preveu l'artrosi, ajuda a prevenir el colesterol... A veure, jo no m'acabo de creure, perquè l'alcohol és molt dolent. I aquí, jo he llegit informes de metges que diuen que només que et prenguis una mica d'alcohol ja és un superperill per no sé quantes coses de càncers i coses. I el vi té alcohol. Per tant, les avantatges aquestes són reals, és real el que diuen els altres metges. Bueno, jo prefereixo pensar que és real això d'aquest Super Bowl vi per la salut. Prevé enfermedades degeneratives i demències, retrasa l'envelliment, incrementa l'omega 3, ajuda a prevenir el colesterol, diu aquí, evita l'aparició de bactèries vinculades a la càries, sent efectiu contra la gingivitis. O sigui, et pots rentar les dents i esbaldir-te amb vi perquè es veu que va molt bé per la gingivitis. Mon imaginari, bon dia! Acabes d'entrar? Ah, vale. Estudis de metges del Penedès. Subornats. Contribueix a protegir la pell, favoreix la pèrdua de pes. Oh, doncs a partir d'ara deixo de prendre cervesa. Ara només vi. Reforça les capacitats cognitives, ajuda a alleugerir infeccions urinàries, llibera endorfines a l'organisme i ens fa sentir relaxats. Hòstia santa, és com... És mà de sant. Molt bé, gràcies per aquest menjar per en Matxi. Sabeu que hi ha menjar d'en Matxi que és de pagament, també? Si li voleu donar bits, també es poden donar bits a través del Matxi. I no sé què passa, perquè ningú ho ha fet encara. No sé quina reacció ens tindria. Però hi ha un menú, en el menú de la pàgina principal del canal, hi ha un menú que és del Matxi amb tot de coses de... Amb tot de coses que pot fer. Ara ho mirarem, vaig a fer-li una ullada. Mira, aquí està. En aquest menú, que és aquí surto jo, i més avall hi ha el menú amb les coses, no? Doncs hi ha un que és aquest d'aquí, és del Matxi, veus? Veus? Decoracions de Nadal. Valen 100 bits. Decora l'arbre. Ah, és per posar-li boletes a l'arbre de Nadal, perquè veieu que no té boletes, és un arbre sense res. Per 100 bits li podeu posar... Julius Melendis t'havia trobat a faltar, t'estimo. Bon Nadal. Sona una alerta i tothom canta Bon Nadal. 100 bits. És nou. És una alerta que fa que nevi. Hot Choco. Li dones una xocolata calenta en Matxi per només 150 bits. Carmels, bastons de carmel. Per només 250 bits li dones uns bastons de carmel. I cookie és donar-li galetes. Per només 500 bits, toma allà, un xollo. I això només són algunes de les coses que pots fer. Bueno, em sembla que són totes ja. Sí. I aquí hi ha la llista dels bons, que serien els que han donat, que de moment no ha donat ningú a través del Matxi. D'aquí a Teletienda hi ha un pas, sí.
Ja només em falta anunciar Tragaperres com el millor aquell. I el millor. Hola, guapinyo. Tu sí que em saludes sempre. Ah, li has dit guapinyo a en Jay Pinyo. És que a mi no em dius res de bonic. No em diu res bonic. Però en Jay Pinyo tot ho fa per... Tot ho fa per... Amb malícia. Et saluda sempre... No sé. Té un pla, en Jay Pinyo té un pla sempre, a sota la màniga. En fi. Ara fa cosa saludar. Avui, en castellà, tenen alguns sants que no he dit en català, crec. Santa Fermina, Santa Flora i Santa Eanfleda. Eanfleda. Tal dia com avui va morir Freddie Mercury l'any 91. Oi, pobret. També tal dia com avui van matar el Harvey Oswald aquell que havia matat a Kennedy, suposadament. Bueno, va, deixem les anècdotes tristes o alegres. Tinc un problema d'inflamació dels budells. Tinc un problema d'inflamació del budell prim. Tarzan petit. Bon dia, què és això dels bits? Bits no saps què són? M'ho va dir el metge de... Bueno, un osteòpata m'ho va dir. Això, exacte. Inflamació del budell prim. Pues què he esmorzat? Un cafè amb llet i unes galetes. No són bones. No, em sembla que no són molt bones, no? Tarzan petit, què són els bits? Els bits són una cosa que pots comprar aquí baix, on hi ha un símbol d'un porquet. Ah, no, on hi ha un símbol d'un triangle, com un rombo així. I a partir d'allà es compren unes fitxes que et ven Twitch i després... li regales a l'stream perquè no passi gana l'streamer. Et fots rosquilles i nocilla i ara tens budell inflamat. Que raro. No sempre menjo rosquilles amb nocilla. Només quan tinc nocilla. En el moment en què deixo de tenir nocilla, deixo de menjar-ne. Següent tema. Tema senjat. Anem a veure les notícies. La Vanguardia en català. El Suprem veta un altre referèndum al Regne Unit. Que pesats. El TSJC admet el dret al lliure debat al Parlament i absol Torrent i la Mesa. Kíev i Odessa es queden sense llum i aigua per una onada de missils russos. Ja tinc amics allà. Equip. Batalla per la samarreta groga. No sé de què va. Feijó dispara l'atenció amb Sánchez per la derogació del delicte de sedició. Que ridículs que són. Un gras és un gras i un gairebé pobre és un gairebé pobre, diu aquest article d'opinió que no llegirem. Lobsang Zopa, monjo i mestre budista, diu: hem de recuperar el control del que ens diem. Això. Dieu-me coses boniques. Bon dia, arribo una hora tard, quina vergonya, companys. Bon dia, Vic Ibáñez. Ja està. Collboni planteja frenar l'extensió de les superilles.
Com que l'inici del programa ha sigut horrible? Ha sigut super, super bonic aquest programa. Per què diu que ha sigut horrible? Si ja a més, Món Imaginari, has entrat quan ja portàvem 40 minuts. Jordi Canyes, hòstia, Jordi Canyes, liderarà la nova direcció de Ciutadans. Hòstia, doncs ara sí que han triomfat. El govern remet 12 punts per negociar el pressupost. ERC, la CUP i els comuns plantegen que una autoritat independent avaluï els Mossos. El PSC evita demanar la suspensió de Jové i Salvador pendents de judici. No sé què els hi passa. Espera, em trec una miqueta els auriculars, que m'està taladrant la musiqueta. És l'única cosa que sento, la musiqueta. La Covid desferma les protestes a la fàbrica xinesa més gran de l'iPhone. Un mort en un doble atemptat en autobusos de Jerusalem. Sense pistes de l'autor que va matar 4 universitaris a Idaho. Joder. I ens fiquen al fil la foto dels pobres nois somrient. Llums retallats per Nadal. L'ESA escull 2 astronautes espanyols amb l'objectiu d'anar a la Lluna. Ai no, pobra gent. Europa augmenta el seu pressupost per l'exploració del satèl·lit. Vinga, anem cap a la Lluna. Cada autonomia tindrà un o diversos centres d'FP de caràcter excel·lent. Un pilot de carreres contra l'Amazònia. En fi, quins articles més interessants. Us agraden? Esteu divertits? Però jo de cridar ha sigut quan portava 40 minuts, perquè m'han fet una raid. Ai, una raid, no, una subscripció. M'ha fet il·lusió. Estem una miqueta secs de subscripcions. No són com aquells dies de bonança que teníem tantes. Aquells dies d'antanyo en què vam arribar a 50 o a superar les 50. No sé si mai s'ha superat, però jo crec que sí, que hem arribat a tenir 50, 51. Ai, quins records, quins records. Ens ensenyaràs les llums de Nadal de Barcelona? Si voleu, podem fer una passejada per la Fira de Santa Llúcia i companyia. Sí, ja podem sortir per allà. El gat al llit. Sí, què vols que faci? Que no el deixi pujar al llit? És una de les poques felicitats que té a la vida, pujar-se al llit. Per ell, pujar-se al llit és com anar-se'n de cap de setmana, no sé. Està roncant, està dormint, sí. A veure si el podem veure una miqueta millor. Aquí més gran, aquí una miqueta més gran. Recordeu que per només 100 bits podeu posar-li bombetes de Nadal a l'arbre, que està una miqueta tiesut. Vinga, té la tienda. Ja està. Fins aquí aquesta fantàstica visió del gat. També per 100 bits puc despertar el gat. No, això és pobret, no. Va, vinga, deixem estar. Deixo estar de demanar pasta. En Julito fa ronron. Passa així tot el dia, eh? No sé, té una vida intensa. En fi, següent tema. Anem a mirar les tendències del Twitter. Quanta estona portem ja? Tendències del Twitter. És tendència al Twitter coses com Luis Padrique. Qui és aquest tio? Sílvia Bach acaba de tuitejar. He de comprar-me un aparell per escoltar cassets. Vaig a mirar. Luis Padrique, no sé qui és, Luis Padrique. Vox i Podemos també és tendència, que raro. Ana Rosa, Freddie Mercury, perquè és l'aniversari de la seva mort. Una bombeta per 100 bits, un regalàs. Sí, sí, és un xollo. Ah, l'has comprada! Hòstia, doncs ja tenim una bombeta a l'arbre de Nadal. Que genial! Home, està interessant de poder comprovar
que funciona, no? Ostres, que xulo. Doncs en Machi ja té una bombeta a l'arbre. Ara, entre tots, a veure si l'omplim de bombetes. Una bombeta per 100 bits. Sí, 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 un xollo. Home, és millor això que no 100 bits sense res. Sense res a canvi. Almenys aquí et sents partícip de la bombeta. I saps, sempre sabràs que la taronja era teva. Tarzan Petit diu, ja he comprat bits, però no sé com fer-los utilitzar. Ah, doncs li hem de passar l'enllaç d'aquest del Machi. No sé com utilitzar. A veure... un momentet. Si anem a la pàgina principal del canal, per comprar-li una bombeta... Jaume, has de mirar d'explotar la teva faceta d'escriptor de poemes eròtics. Ah, vale. Ja seguirem per allà. A veure... pantalla total. Ai, aquí. Anem a la meva pàgina principal del Twitch. Des d'iMòbil és la icona del conillet rosa. Amb la icona del conillet rosa es pot comprar això de... del Machi. Hi ha una icona d'un conillet rosa? On està? Vaig a mirar-ho. Bueno, des de l'ordinador és anant a la pàgina principal, per exemple, baixes una mica sota de totes les coses aquestes explicatives. A poc es van carregant tots els panells. Ah, està al costat del Sound Alerts. En el mòbil. Vale, vale. Doncs això, des de l'ordinador és aquí. Aquest apartat de color verd que diu Pet Café. I aquí et venen decoracions de Nadal per al Machi per 100 bits. Pots sentir Merry Christmas, pots fer que nevi, pots donar-li xocolata calenta, bastonets de caramel o una galeta. Però l'única que queda... que queda per sempre la decoració és el de decoracions de l'arbre. També t'has de ficar en cercles exclusius de gent estupenda que remena les cireres, gent que remena les cireres. No t'has de rebaixar, però no es pot menysprear el networking. Gent que remena les cireres. Ara no acabo de... Això dels diners per l'implant de cabells ho vaig a treure ja, perquè veig que no us ha commogut aquesta causa, la trauré. On són aquests cercles de cireres, Vic? Sí, bona pregunta. Què són cercles de gent que remena les cireres? Què vol dir? Que és una mena de parlar de les criptomonedes? No ho acabo d'entendre. Són criptocireres? Criptocireres. Espera, que m'estic... liant. Següent tema. Ah, estàvem mirant les tendències del Twitter. Seguim mirant-les. Tendència política a Espanya. Vox. Vox amb la O vomitant. Ja me trobo que a faltar la Mononoke. Avisa-la que entri. Hòstia. A veure si trobo... És que només tinc contacte amb ella pel Telegram. A veure. A veure si el trobo, el Telegram aquest. A veure, obrirem el Telegram. A veure, Mononoke. Mononoke. Estem en directe.
Ja està. Ha enviat el missatge. De que la trobem a faltar. Ah, i a ma mare. Ma mare també no li he dit que estava en directe. Estem en directe. Ja està, doncs tothom avisat. Vinga, següent tema. Ah, sí, seguim una miqueta més amb les tendències de Twitter, a veure si aconsegueixo entendre alguna cosa. Tendències del Twitter. Rita Barberà. Com? Rita Barberà ha ressuscitat? És tendència Rita Barberà. Quan... A veure... Quan veieu a Maria José Català o algun altre del PP omplir-se la boca en record de Rita Barberà, recordeu el tristíssim Margui que té saludau i Margui intentant escapolir-se'n. Ah, això no me'n recordo, d'això. A veure, deixem-ho mirar. Aunque el PP s'haga el despistado, la corrupció en sigui en sus files. Es veu que estava ella acusada i l'altre del PP feia com que no la coneixia. A veure, deixem mirar aquest vídeo. Entre las senadoras destacaba una. Rita Barberà ha sido la protagonista. Buscaba el cariño de sus compañeros. Margui. Y tras reclamarlo lo ha conseguido. Entre las senadoras destacaba... Anda, vaya, qué trist, ¿no? En fi, no havia vist mai això. Com són els polítics, eh? Quines rates. En fi, següent tema. Tema assenjat. No sé què li passa a la Sílvia Bach amb el Xocas, que està protestant. Fatal el Xocas. El Xocas, realment, la seva reacció a veure's, a sentir-se acusat en aquell vídeo, ha sigut patètica. La pitjor que podia haver tingut. En lloc de prendre-s'ho amb humor o simplement dir tenen raó, jo que sé, qualsevol cosa, el que ha fet és tirar endavant en contra i començar una batalla que amenaça ell amb denunciar el govern, la qual cosa no li auguro gaire èxit. I bueno, jo crec que ja és el màxim de ridícul que ha arribat a fer ja fins al moment actual, en Xocas. I mira que ja havia tocat fons, però ara ja... Mare de Déu. En fi. No sé si val la pena ni veure-ho. Heu comentat allò que li van dir a la Mirene Montero? És que ho he vist aquest matí, tampoc no ho veig tan emocionant. Una tia de Vox que li ha dit que només estava allà perquè es repassava en el Pablo Iglesias. Però vull dir... És greu? No es diuen un munt de bestieses cada dia, els polítics, uns als altres? O sigui, no seria com un mes? És un fangar impossible de netejar. Sí, bueno, arriba un moment en què quan la falta de respecte és tan màxima entre tots els polítics, es desprestigia la política, es desprestigia la democràcia. Bueno, democràcia no tenim en aquest país. Recordem que és una oligarquia. Parlen com si fossin al bar, certament. A veure què més... A veure, anem a mirar ben bé les tendències del dia, que no les estic mirant allò ben ordenades. Ara sí. Tendències. Black Friday Yeti. Setmana de Black Friday d'Amazon. Això és de pago, una tendència de pago. Costa Rica. Alemanya. Ana Botella.
Irene Montero, Carla Tosca, avorrit, totes les tendències. Aznar, hosti, que rancies les tendències, no? Però rancies. Aquí hi ha un paio, un català que es diu Marc, fa un tuit defensant a Vox, no sé, una cosa bastant... Diu... Ah, no, és, bueno, sí, és català, però és mallorquí, a veure què diu. És un tio random, eh? Un paio que es diu Pascu diu: la falta d'educació que mostren molts sectors de Vox és alarmant. Pots atacar el treball d'Irene Montero, la seva mala gestió a l'hora de formular una llei i tot el que vulguis, però ficar-te directament en la seva vida privada i sexual és denigrant, violent i fastigós. I aquest Marc li contesta: així es va sentir Nana Botella quan es van ficar el Julio Iglesias, el Pablo Iglesias amb ella per ser sa dona de l'Aznar. Però, claro, com ho va dir l'Iglesias, no passa res. Hi ha una campanya i victimització brutal. Són s'escòria d'espais. També defensaven els escratxes i després ploraven. A veure, també té part de raó amb això que diu. Que tots són una colla de llestimosos. Jo aquí estaria d'acord. Jaume, t'estan mirant des de la Carbonera. Saluda. Ei, bones, amics de la mina de la Carbonera. Ja ho cancelado. A veure, no sé, si el que ha dit... És que no tinc ni puta idea. Si el que ha dit és veritat, pues té raó, que hi ha una doble rasero. Si no és veritat, pues no té raó. I si... I igualment, el que ha dit està malament en els dos casos. No està bé en cap dels dos casos, ficar-se amb la dona de l'altre. Però potser en el cas de l'Aznar una miqueta més... La Carbonera llibreria. Ei, hola, Carbonera. La Carbonera és una llibreria, fixa't tu. A veure, un momentet, anem a rebobinar. Què ha passat? Què ha passat amb la Carbonera? En Jay Pinyo està en una llibreria? Vinga, Jaume, de res per aconseguir-te la raid. Bon dia! Hola a tothom i a tothom. Ah, sí, sí, la Carbonera, la llibreria Carbonera, que tenen el seu propi canal de Twitch. No oblideu seguir-los. A veure, exclamació. Com es fa lo de fer que un canal... Lo d'anunciar un canal, això, que és una funció nova. Ah, qui ho ha fet, això? Ah, vale, perquè ho fa... En Jay Pinyo ho pot fer també perquè és administrador. Vale. Ai, gràcies. Ah, només és ficar SEO? Val. Això és el que sempre s'havia fet, igual que abans. Doncs la Carbonera llibreria és aquesta llibreria d'aquí, concretament, no? Pel que veig. És una llibreria del Poble Sec. Ah, però si està aquí al costat de casa. Joder. Canal de recomanacions literàries de mig matí. Doncs es veu que estan aquí a prop, aquests de la Carbonera. Ja haurem de passar un dia a saludar. Exactament a quin carrer esteu? Bueno, ara ho busco. Tenen una pàgina web, anem a mirar. 25 persones? Hòstia. Fot-li a les tendències i al programa. Vale. La Carbonera, llibreria online. Venen còmics, també? Ara ho mirarem. Botiga online, compra i rep els teus llibres des de casa en 48 hores. T'expliquem qui som i on ens pots trobar perquè vinguis de visita. Va, doncs a mirar això. Estan a quin carrer? No ho diu, un momentet. Carrer Blai número 40. A prop de Margarit. Val, ja sé on està. Jo vaig viure al carrer Blai un temps. Un any i pico. Un any o dos. Em sembla que dos.
En fi, està a 7 minuts en cotxe d'aquí on estic, però i caminant? A quants minuts? Està concretament a 15 minuts, 20 minuts caminant. Deixem-ho estar. Va, doncs següent tema. A veure, com estem de... De gent, de veritat, estem 25 persones, un momentet. 19 espectadors. Bé, bé. Grande Jaume, grande Carbonera. Ara 19, però gasíssim. Sí. Espera, estàvem amb les tendències. Tendències del Twitter. A veure, explora les tendències. Pues fan una mica de fàstic ja, les tendències. A veure si segueix el xoques de tendència. Ayuso, Junta, el xoques ja ha caigut de la tendència. No entenc com cada dia ha estat a tendències el xoques, la veritat. Espanyita, Espanyita és tendència també. Ei, bon dia, Roger Vela. Bon dia, Hawaii. Vamos, Espanyita, diu la gent. Ah, que estan contents per al Mundial de Futbol. Hòstia santa. També és tendència Spain is a fascist state. Espanya és un estat feixista. Aquí diu... Aquesta imatge en un país democràtic hauria de comportar la dimissió del conseller Elena i del responsable màxim dels Mossos. No donen la imatge de servidors públics, sinó de repressors polítics. Sis Mossos per un reu emmanillat. Es queixen de que... Pues això, de que en Pablo Hasél rodejat de sis Mossos aquí. No fos cas que se'ls escapi, no? Aquests quatre podrien estar fent una altra cosa, por ahí, no? Podrien estar... Crec que amb un parell ja en tindríem prou. Però es volen assegurar, no sigui cas que se'ls escapi i vagi per allà a escriure un rap. En fi. Següent tema. Sabeu què? Anem a fer una mitja part. S'acaba aquí l'Home 10 i començarem un toc com a l'en català ara mateix. Comença el show després dels crèdits. No marxeu si voleu veure el programa musical. Si esteu veient-ho des de YouTube, si esteu veient el programa des de YouTube, haureu de buscar el següent vídeo, que serà el Toca'm en català número 150 i picos, no me'n recordo ara. I si esteu veient-ho des de Twitch, espereu-vos i després dels crèdits començarà el programa. Fins ara, amics, no marxeu. Els de YouTube, adeu-siau, si ja no voleu seguir veient.